productes de proximitat, un ambient rural i allotjaments prop de la natura i d'un entorn amb poc impacte acústic. A més, espais on puguin complir-se de manera natural les distàncies de seguretat per evitar el contagi de la Covid-19. Sobretot, però, responsabilitat i complement amb la natura. Són els requisits del turisme sostenible que segurament serà el que més es practicarà aquest estiu. Almenys així ho apunten els indicadors. El turista que arriba a la Ribera d'Ebre té molt clar el que ve a buscar. La gent que ve aquí doncs, ve una mica a trobar això, a trobar els productes de la terra, que no hagin recorregut massa quilòmetres, que vinguin directament del productor, que sentir els sorolls propis del món rural, no? O sigui, no sentir sorolls, i sentir... Aquest any tenim, degut al tema de la pandèmia, tenim molts moixons, no? I pues, tenim nius per aquí dins de la casa també, i també és una cosa que també aprecien, i bueno, sí, és bàsicament això, és una mica de trobar-se amb la natura en estat natural. I és que si parlem de turisme sostenible, les quatre comarques de les Terres de l'Ebre tenen moltíssima oferta i també molta demanda, segurament la que més aquesta, la Ribera d'Ebre. Des d'aquí es complementa una molt bona oferta entre paisatge, activitats a la natura i també producte quilòmetre zero i ecològic. Entorns com aquests, amb el riu Ebre, són paisatges idíl·lics que molta gent està elegint aquests dies per vindre a passar les seves vacances. Per tant, la Ribera d'Ebre i les Terres de l'Ebre en aquest model de turisme tindran afectació per la crisi sanitària? Segurament la resposta és que no, i és que el sector turístic en l'àmbit de la sostenibilitat ho té molt clar, de la mateixa manera que els turistes que elegeixen aquesta opció. El que sí que hem vist és que la gent, després pensàvem que ens costaria, i la gent no, la gent ha vingut amb moltes ganes. I també com que tenien les Terres de l'Ebre tenen o sigui, en aquest temps doncs, la gent ha considerat que les Terres de l'Ebre hi havia poca incidència del virus, doncs també venen com amb molt tranquils, no?, de que estaran bé aquí, que no els hi passarà res, no? Sí, bé, doncs era l'època ideal per fer turisme interior. Altres estius potser me'n vaig més enllà, i el que he pensat aquest estiu és fer petites escapadetes a llocs de fet gens llunyans, perquè jo vinc de Barcelona però soc de Tarragona, així que a Móra d'Ebre no em queda gens lluny, i acaba d'anar a alguns destins que tenia en ment i que no havia visitat mai ben visitats. El turisme sostenible està permetent a la Ribera d'Ebre trobar un model a seguir, un projecte en el que confiar. I és que gràcies a l'orografia del paisatge, la comarca pot oferir diferents opcions en funció de l'època de l'any, sense perdre, això sí, l'essència que la fa única, el riu i les muntanyes maridades amb els seus productes autòctons i de proximitat.